Marxava a terres navarreses. Que bé, Ilaix Moriba com a superat dos rivals. Pilota per Pablo Moreno. Arrencarà des de l'esquerra Pablo. Continua Pablo. El dribbling de Pablo. Se'n va en velocitat Pablo. La centrada de Pablo fora. Té un rival difícil avui, el Sergi Fradera, al davant, que és un jugador defensivament molt fort, molt correcte, però clar, és que el que té davant és Pablo Moreno. Ja hem vist que ara que s'ha quedat en situació d'1 contra 1, sempre et busca. I a més ara ha marxat per fora, que el previsible centreatac amb canviada i... per generar desequilibri. Clar, més a prop de l'àrea, la seva participació pot ser més rellevant, més determinant. Exactament. Però menys quantitat, però més qualitat. La distribució cap a Àlex Rico. Rico combina amb Pablo Moreno, que ja té dos jugadors davant. Continua Pablo, se'n va d'un de dos. Encara Pablo ha d'endarrerir posicions Pablo. Obertura cap al lateral esquerre. José Martínez. Atenció a Pablo Moreno, posa la directa a Pablo, continua Pablo, córner. Estan marcant molt bé les poques pilotes que li arriben. Després té sempre un o dos jugadors. Aquí se'n va per velocitat de Fradera, però li surt al tall una altra defensa. Encara que el porter del Gavà canvia la pilota llarga cap a Fradera, recupera el Barça en falta. Minut 27 de la primera meitat, empat a 0 entre l'Infantil del Barça i el Gavà. Patint, l'Infantil a blaugrana. Aquest és Pablo Moreno. 25 gols porta en 7 jornades. Avui de moment ja no és que no estigui marcant. Si xuta porta és que fa gol. No, no, és veritat, perquè imagina't, no? Ha fet 25 gols en 7 jornades. Haurà xutat més de 25. Atenció a l'1 contra 1 de Robert Navarro. Aixeca el cap. La passada cap a Pablo. Pablo dins l'àrea. Mitja volta de Pablo, sempre un o dos jugadors davant seu, el retall de Pablo, continua Pablo, un altre dribbling de Pablo, ha sortit el tall Fradera. Ha guanyat els partits i què demanar aquests plantejaments? No és fàcil. No, no, i és que nosaltres cada setmana quan veiem el rival al que ens enfrontarem pensem el mateix, que tots són bons. Atenció a Pablo Moreno, continua Pablo, encara Pablo, la passada Pablo, falta, s'enfada Pablo, s'ha enfadat Pablo Moreno, calma. S'ha enfadat Pablo Moreno, aquí estava la jugada de l'Andalús, que supera dos jugadors, l'agafen de la samarreta, el tornen a agafar, Pablo es defensa, és guerrillero Pablo Moreno, enorme talent el que veiem situat en la posició teòricament de fals 9, veurem si és Robert Navarro o és Marc Domènech. Centrada, punt de penal, Robert Navarro fora! Però vaja, aquesta sí que ha estat claríssima, Pablo Moreno. Des de la dreta, desequilibra, arriba a la línia de fons, passada enrere i Robert Navarro amb tot l'engalta. Ha jugat Robert i ara juga Marc Domènech. És pel sistema defensiu del Gavà que la primera part ha fet marca a l'home. Llavors així aconsegueixes treure una mica de zona al centre. De ser gol olímpic, la tocada al porter, pilota enrere cap a Ilaix, Ilaix que posa la pilota dins l'àrea, la rematada de Ricard, Ricard que penja la pilota, gol! Pablo Moreno de cap, inaugura el marcador, minut 5 de la segona meitat, insistia el Barça i ha trobat al final el premi del gol. De l'errada del porter que surt aquest córner, després hi ha una jugada a l'àrea on s'imposa el físic del Pablo Moreno. És complicat defensar aquest tipus d'accions quan tens un jugador tan superior al davant com Pablo Moreno. La centrada és poc ortodoxa perquè és penjar la pilota molt amunt, però clar, això ha afavorit l'alçada, la força de Pablo Moreno, no? Aquí no hi ha arribat el porter, aquí el porter ha d'intentar fer valer la jerarquia, no? Sí, perquè ja que lògicament, com sabem, pot utilitzar les mans, és el jugador que està més preparat per defensar aquest tipus d'accions, clar. Doncs ja ha marcat Pablo Moreno, veurem. Puja per la dreta Happy, continua Happy, a punt de perdre la pilota, la deixa per Pablo. Pablo que posava la directa, però li surten sempre dos jugadors a sobre. Recupera la pilota, bona feina la defensiva de Pablo Moreno. Que comentàvem abans. Juga Àlex Rico. El canvi de joc del Lleidatà, boníssim. Cap a Pablo Moreno, control orientat a Pablo, posa la directa a Pablo, se'n va Pablo. Fa la centrada i la pilota que se'n va fora. Hi haurà córner. Li està fent mal al Gavà la nova posició de Pablo a la dreta. El planter blaugrana, atenció Pablo Moreno, retalla, gol! Ha aparegut del no-res Pablo Moreno, la segona que té i cap dins. No sabem exactament què ha passat perquè estàvem veient que ha entrat ara un pinyol a l'alineació del Gavà i no sabem ben bé què ha passat, però al final de la història sí que ens el sabem. Ha tret el porter,
Marc Domènech amb el cap l'ha refusat, pilota dividida i Pablo cap dins. Una mala assecada del porter, li ha tret petroli al Barça. Cap errada del Gavà en tota la primera part, dues errades del Gavà a la segona part, una que provoca el córner, que finalment és el gol, i una altra en aquesta. Pilota enrere Joel per Rico, canvi de joc de Rico, obrint cap a Pablo Moreno, el bigolejador avui. Aquí està Pablo, passada cap a Happy, Happy que farà la centrada per Pablo Moreno, el cop de cap, la pilota al pal, gol, no, sí, ha entrat finalment el gol d'Aitama Baida. Complicat, quan comentàvem abans, ja reps el primer gol, doncs seguir convençut de les teves idees, i després és veritat que Pablo Moreno li ha fet molt mal al Gavà des de la dreta. Vinga, Gavà, vinga! Com ha rematat Pablo Moreno, quin gran cop de cap. La pilota que no ha entrat de miracle, i després Aitam, que amb una miqueta de fortuna però ha aconseguit. A vegades els periodistes són molt dogmàtics. Jugues d'extrem o jugues de davanter centre. I jo crec que tots hauríem d'aprofitar una miqueta la lliçó que ens va donar en el seu moment Johan Cruyff. Com poden jugar Lineker o Salines d'extrems si són dos jugadors d'àrea, si són dos rematadors, si són dos jugadors que el que destaquen, ara acabo amb aquesta explicació, el que destaquen és per la seva capacitat. Parlen Pablo i José, serà Pablo, eh? Suposo que buscarà la centrada, no buscarà el xut directe. Home, està molt escurat. Atenció a la centrada de Pablo Moreno. Pilota que li cau a Pablo Moreno. Ara tancat al darrere el Gavà en aquesta situació del partit. Mitja volta de Pablo, juga cap a José. Busca el retall José, a punt de perdre la pilota. L'ha perduda finalment. Vol recuperar-la Martí Riera. Surt jugant el Gavà a la contra. I és Pablo Moreno, l'últim jugador del Barça ara, aquí fent de central. Manant els seus companys, busca la passada Pablo Moreno, profunditat cap a Ilaiz Moriba. El refús del porter, un pèl nerviós. El porter, Xavier Navarro, recupera Pablo. Marxa Pablo, continua Pablo, avança Pablo Moreno. És la tercera temporada de Pablo Moreno, que aquí ha arribat tard i ha estat... Continua Marc, vol entrar pel mig, el dribbling de Marc Domènech, la passada sensacional per Pablo, Raúl cap a Pablo, no hi ha fora de joc, gol! Apareix de nou Pablo Moreno per marcar el seu tercer gol, el quart del Barça. El gest de ràbia de Pablo Moreno, després d'una gran jugada col·lectiva de l'Infantil a Blaugrana. Quina acció de Marc Domènech, que troba espais on no hi ha. És una gran combinació, eh? Entre Marc Domènech, Raúl Martínez, Pablo Moreno. El millor gol col·lectivament del partit. Aquest entrarà al Promeses aquesta setmana, eh? Esperem que sí. Sí, fa pinta que sí. I em fixo en Marc Domènech, com abans de rebre, ja mira a dreta, sí, i a esquerra, eh? Sí, exactament. Té aquest gen de dir on estan situats els companys, aquest radar, i col·locar sempre la passada a lloc. És un talent com n'hi ha pocs. I ara se'n va Pablo Moreno. I Carles Martínez, que li diu, no t'enfadis, noi, que t'he substituït, perquè tot...